Som dijous 10 d'octubre de 2024 i esteu escoltant la Rebotiga de Catalunya Religió. Ja sabeu que és aquest espai en què la redacció ens reunim per parlar dels temes d'actualitat d'aquests darrers dies. Hola Jordi Llisterri. Déu vos guard. Hola Pau Durant. A Maria. Hola Anna Guimarà. Hola. Avui parlem de Sant Feliu perquè tenim nou bisbe des del dimarts al matí que es va nomenar un nou bisbe per Sant Feliu i és un bisbe esperat i diríem, deixeu-me afegir, esperat també pel bisbe de Sant Feliu actual perquè feia 2 anys que havia presentat la seva renúncia i s'afegia a una llarga malaltia que li fa anar pujant i baixant i tenir certs compromisos i complicacions a l'hora de fer actes i fer la seva vida normal. Així que el nou bisbe, Xavier Gómez García, és un basc dominic i la sorpresa és d'aquesta. No és de nou un català bisbe de Sant Feliu, sinó que ara és un bisbe basc que parla català, que ha tingut una certa vinculació amb Catalunya, perquè l'hem anat explicant i ara comentarem, però que ara serà bisbe de Sant Feliu el 30 de novembre, que serà l'ordenació a la catedral de Sant Feliu, del bisbat. Què comentem, Jordi? Vam anar a cobrir aquesta roda de premsa, que diríem, d'aquestes rodes de premsa que comença a ser habitual, saber el nom ja, inclús saltant-se embargaments alguns mitjans, abans que t'ho diguin oficialment, no? M'ha fet gràcia això d'esperat, perquè és veritat que hi ha que moltes no vegades... Que no s'entengui malament, esperat, evidentment. No, però hi ha moltes vegades que el bisbe al qual han de rellevar tampoc té cap pressa per marxar. Sí, no direm noms aquí. I en aquest cas el bisbe Agustí, no dic que tingués pressa per marxar i sé que ha estat atent al servei que ell havia de fer durant els últims anys, però estic segur que si fa 5 anys li diuen, miri, sap què, hem pensat que potser em busquem un de més jove i això, ell ho haguessin fet la persona més feliç del món. Per tant, ara parlarem del que ve, però també el que se'n va en aquest cas és una situació singular i també singular en el sentit que el bisbe Agustí va ser el primer bisbe, ha estat el primer bisbe d'aquesta diòcesi i ara per primera vegada doncs, una nova diòcesi s'haurà d'acostumar a un nou bisbe, cosa que fins ara no havíem vist. Clar, aquí és veritat el que deies, una de les coses que més s'ha anat repetint també amb l'acte dels 500 anys de la catedral parròquia de Sant Llorenç que vam anar a cobrir també amb l'inici de la celebració dels 20 anys de la diòcesi. Recordo aquell moment en què era un d'aquests moments que jo ara comentava que el bisbe havia passat justament feia pocs dies amb un ingrés hospitalari on la gent notaves que patia, o sigui, ell mateix jo crec que no podia parlar més del conte perquè no es trobaria gaire bé, de fet no va poder participar a la segona part, que era molt important, i per això diem, si hi ha un lloc on tothom se n'alegra que hi hagi un relleu, no és per la persona que hi havia, jo crec, sinó per la situació que es vivia. I dit això, sí que hem notat una alegria per part del bisbe Agustí, no? I es veia... No vull dir que no l'hem notat mai alegre, però vull dir, no és precisament una persona amb qui tinguem una relació estreta de saber doncs, les seves alegries i vicissituds, però sí que notaves com molt content, molt tranquil, molt dir, ara ja puc descansar una mica, esperem, no? I bueno, això és d'agrair, també es va repetir molt l'agraïment de la diòcesi, de la gent concreta a un bisbe, doncs això, el primer bisbe de la diòcesi de Sant Feliu, que quedarà tota la vida per això, va ser l'únic bisbe que ha tingut de moment al bisbat, i ara, doncs sí, d'un valencià passem a un basc, que no sé això com ho veus. També aquesta situació de dir, no sé si la paraula seria alegria, però potser sí, però de... Tranquilitat, potser. Sí, que notàvem allà... o sigui, com que hi havia aquesta part de ser un desconegut, és a dir, que molta gent no sabia ni qui era el Xavier Gómez fins 10 minuts abans de que sortís el seu nom, fins i tot de vegades hi ha gent que potser no coneixes o no és del bisbat, però a través doncs, dels mitjans de comunicació o de la seva activitat pastoral doncs, tens unes mínimes referències, però en aquest cas eren pocs els que la tenien. Però tot i això, al contrari del que a vegades ha passat, bueno, doncs pot anar bé. No? O sigui, jo crec que ell arriba, que és una cosa molt important, sobretot amb el clergat, ja sabem que la diòcesi som tots i
Sí, molt bé, però al final el clergat és el que portes el dia a dia i amb qui has de treballar més directament, i jo crec que l'han rebut amb aquesta actitud de dir, mira, doncs aquest no l'esperava, gairebé no sabem qui és, però pel perfil que té, per com ho hem vist, pel que en sabem, doncs és una... pot anar bé pel bisbat de Sant Feliu. I paral·lelament a això també hi ha un aspecte que ja va més enllà de Sant Feliu, que és que jo crec que també introdueix en el conjunt dels bisbes catalans, dels 10 bisbats, i amb els auxiliars són una dotzena de bisbes, un perfil també molt diferent que potser no teníem, que potser els perfils, a veure, eren més, no sé, més acadèmics o més pastorals, pastorals en el sentit de coses més internes de l'Església, i el bisbe Gómez té una bona preparació acadèmica, per fer-te bisbe has de tenir algun títol, normalment. Clar, el seu nivell d'actuació, de missió, sí, no ha estat precisament l'acadèmic, sinó altres tipus. I, no? també un relleu generacional, és a dir, la manera, els costums i les maneres de fer que han vist els bisbes, que ara tenen 70 i pico d'anys, per molt oberts i per molt propers i per molt que siguin, doncs no és la mateixa dinàmica que s'ha trobat un senyor que quan el van fer capellà i va sortir al carrer ningú hi feia reverències, perquè en aquella època ja, es va ordenar l'any 94, un capellà ja pintava poc, diguem, socialment, no? I per tant, doncs ja està acostumat a això. De fet, una frase que ens va deixar anar, que crec que no la vam reproduir perquè ho va deixar anar molt de passada, però va venir a dir, no, si a mi el que m'agrada, doncs, després al vespre, doncs, això és molt basc, no? Ho va dir ell, això com a basc, doncs m'agrada això, al vespre amb els amics, sortir, fent unes copes. No, sí que ho vam reproduir, vam dir la cultura del tapeo. Sí, com ho faré, la cultura del tapeo? Però va dir, m'agrada sortir de copes, i ell mateix no va acabar la frase pensant en un bisbe, no, de dir m'agrada sortir de copes. I va dir, bueno, sempre limitat, com dient, que no és cap pecat, em va fer molta gràcia, sí. O sigui, jo crec que denotava ja aquesta proximitat de persona, doncs de la seva edat, és que... No vull dir que les persones més grans no surtin de copes, però potser és una altra cultura, no? Vols dir de la meva? No ho volia remarcar, però com tens tant d'interès en que els oients sempre sàpiguen la teva edat, doncs sí, és de la teva edat, és veritat, generacionalment us podreu trobar, està molt bé. Pots sortir de copes amb ell. Podem sortir de copes. Sortir. A més, a Sant Feliu arribes bé. Que en català incorrecte, anar a prendre algú. Anar a prendre algú, és veritat. A mi hi ha una cosa que m'ha sorprès també, que és una cosa que tu també destacaves, Jordi, amb el teu article, repassant una mica el nomenament, que és que juntament amb Fra Octavi s'ha triat per segona vegada un membre de la vida consagrada, en aquest cas de l'Ordre dels Predicadors, per arribar al Ministeri Episcopal, que és una cosa sorprenent. Han triat un frare dominic en lloc de triar un altre bisbe d'algun altre lloc o un clergue diocesà d'alguna de les dioceses catalanes. Per tant, és sorprenent. I en aquest sentit, recordo una trucada amb en Josep Maria Domingo, amb el vicari general de la diòcesi, que remarcava molt el fet que sigui de l'Ordre dels Predicadors per una senzilla raó. El bisbe en part és aquell que evangelitza també la població de la diòcesi, és aquell que fa proper el missatge de l'Evangeli i ajuda a tota la diòcesi, doncs, a entendre el contingut d'aquest Evangeli, no? Què millor que fer-ho amb una persona que es vincula a l'Ordre dels Predicadors, és a dir, que la missió essencial d'aquest ordre és sortir a predicar i fer que la gent visqui amb la joia de l'Evangeli en aquest sentit. Per tant, trobo que un bisbe també demanar, eh? Sí, exacte. Sí, però jo crec que no va renyit, eh? Vull dir, no és una contraposició. Penso que es pot manar, però de moltes maneres. I potser el lideratge que tindràs... Governar. Liderar. Jo crec que la paraula és liderar, no? Liderar. Sí, però també al final governar vol dir en algun moment decidir i governar. Sí, però jo penso que amb la trajectòria que ha tingut també amb l'àmbit d'actuació en el que s'ha mogut, no oblidem les comissions de la Conferència Episcopal. Vull dir, allò no són quatre persones passant l'estona, són documents molt clars, molt durs. Amb el tema de les migracions no ha estat fàcil, tothom diu sembla fàcil posicionar-se al costat dels migrants, no ha estat fàcil quan socialment i políticament hem anat per altres bandes, i crec que ho ha fet prou bé, i és un perfil això discret, de treball, però que en el seu entorn, quan hem anat preguntant, dona bona impressió. Trobo que és important això. També a mi m'agrada el contrast que hagi impulsat el projecte de la cultura, el diàleg de cultura i fe.
és fantàstic. O sigui, quants laics hem entrevistat que han propiciat això? Mm-hmm. Sembla més propi de laic. I que un religiós de vida consagrada hagi assumit personalment aquest repte. Quan també parles de migrants, que és una cosa com més concreta, de dir, ara no ens perdem en pintures contemporànies, anem a terra. Que tinguis aquesta vessant, diu molt, i jo crec que aquest perfil és bo. És bo per la diòcesi de Sant Feliu, això no ho sabem. Bueno, el papa sorprèn amb aquest tipus de coses, també va sorprendre que el papa fos jesuïta, no ens oblidem, i és una manera de dir, és que la vida religiosa està dins l'Església, o sigui, forma part de l'Església, per què no? Tenen vida comunitària, tenen vot d'obediència també, tenen moltes més complicacions, diríem, la vida religiosa que la vida diocesana, en molts casos. Home, la vida comunitària, ho sabem, no és fàcil, com també sabem que la convivència amb altres persones és més difícil que estar sol. Té altres virtuts, però això no ens oblidem. I penso que el lideratge també, quan has hagut de compartir vivència i dia amb gent diferent, pot ajudar, ja veurem. Sí, i sobretot, perdó, però quan has tingut dins d'aquesta comunitat també una tasca governativa, perquè recordem que Xavier Gómez, ara el bisbe electe Gómez, havia estat el prior dels Dominics de Barcelona. I ara ho era dels de Madrid, exacte, d'una comunitat de Madrid. I jo el que voldria destacar també és que una cosa que també va dir el Josep Maria Domingo és que amb aquesta ordenació episcopal, vull dir, la catedral de Sant Feliu viurà un aconteixement mai viscut dins de l'Església, cosa que també sorprèn. Vull dir, potser és una bona manera de cloure aquests 500 anys. Ell ho va dir, de fet, clar, ja ho sabeu, soc de Sant Feliu d'origen, i realment la catedral... D'origen i de tornada, però vull dir, no visc a Sant Feliu, però evidentment hi tinc vinculació i li tinc molta estima, com no pot ser d'una altra manera. Però és veritat que la catedral, nosaltres no li diem la catedral, li diem la parròquia de Sant Llorenç. I és molt emocionant també pensar com s'ho faran. Primer és una dificultat, perquè penses... aquell espai té les seves limitacions, com ho faran? És un esdeveniment molt, molt gran. L'acte dels 500 anys era molt gran també a nivell de Sant Feliu i es va resoldre molt bé, però clar, una ordenació amb tanta gent al presbiteri, ja es veurà. Jo tinc molta il·lusió per saber com anirà tot plegat, i després de l'ordenació d'Urgell, clar, són contrastos tan forts a Catalunya que pensem... Bueno, tenim la gran oportunitat de viure en molt poc temps coses realment sorprenents, perquè per la nostra feina doncs una ordenació és com el must que podem anar a cobrir. També el factor sorpresa del nomenament també ens amplia la possibilitat de noves sorpreses amb una cosa que encara no sabem com anirà. És a dir, hi ha hagut en els últims nomenaments de bisbes, hi ha hagut gent que ha arribat aquí sense haver tingut una trajectòria pastoral llarga o ja d'inici o d'origen a Catalunya. Això d'entrada no és bo ni dolent, però és així, és un fet. I estic pensant, per exemple, ara fa poc, però em sembla que ara ja fa 3 anys, però la situació que es va donar a Solsona, va venir el bisbe Conesa de Valencià, que venia com a bisbe de Menorca. Ara ha arribat el bisbe Cotiuto Serrano, que era capellà de Tortosa, però que la seva vida pastoral eclesial no estava a Tortosa, estava bastant lluny d'estar per aquests mons de Déu. I ara arriba també el Javier, que el Xavier doncs, coneix, ha estat aquí, coneix, parla català, tot això, però coneix el que coneix. Té la història, la trajectòria del tipus de bisbes que s'havien nomenat en dècades anteriors. Una mica que això ja diguem, arrenca amb l'arribada aquí del cardenal Omella, que és exactament el mateix. És a dir, el cardenal Omella, quan arriba aquí, és que no sap ni on està Santa Maria del Mar. Sí, sí. I això, bueno, és una opció, és veritat, i amb els noms que diem, coincideixen molt amb el perfil que tots entenem que vol marcar el papa Francesc. Pels motius que siguin, que ara no hi entrarem, aquests perfils es van a buscar fora i no dintre. Bueno, sí que hi entro, és a dir, jo crec que també els tenim aquests perfils aquí dintre, però pel motiu que sigui es van a buscar fora, i això el que genera és que, bueno, quan vinguin de fora, és veritat que ajuda a trencar inèrcies
i coses que potser s'han fet per costum o perquè sempre s'ha fet així i aquests ho podran mirar d'una altra manera, però que també genera un aspecte de novetat de que al final la gent s'ha de situar. És a dir, si a mi m'envien a exercir el periodisme a Itàlia, el meu Itàlia és totalment precari, però jo crec que en 4 dies ho arreglaríem una mica, però clar, els costums o les maneres de fer, aquells protocols no escrits, la història mateix de la premsa italiana, doncs francament, tampoc és el meu fort, ni la conec, i sí que de tant en tant miro diaris italians, però evidentment no tinc el coneixement del que és la situació de la comunicació a Catalunya i de com funciona, ni de qui és qui, i de qui pots fiar i de qui no, i de qui has d'escoltar i a qui no, i tot això, que si un canvio quan exerceixo de periodista a Catalunya que fa uns quants anys que hi ets, no? Mira, jo aquí seré més crítica, potser m'arrisco, però penso que aquest és l'espai per dir-ho, o per sí, si més abans, no, per posar-ho... Abans que el tanquin. Que hem de tancar aquí. Si més no, per posar sobre la taula. Una de les coses que sempre hi ha al voltant dels nomenaments són les ternes, no? I a part de les ternes, que potser hi ha poca gent que ho sap, hi ha una sèrie de persones importants pel rol que sigui, no tenen per què ser els mateixos bisbes que hi són, que se'ls hi consulta, aquests no nomenaments, sinó possibilitat de a qui tenim, qui podria ser, què necessitem. Evidentment, jo desconec si es demana un perfil concret, si són característiques, si què ha de tenir, si és un perfil biogràfic, això ho desconec, però això sabem que existeix. Llavors em sorprèn una mica perquè reforça la idea que sempre ha planat en l'ambient que hi ha uns certs personatges, diríem, dins l'Església que tenen aquesta voluntat d'incidir en aquesta decisió, perquè ens consta, i així ho sabem, i jo us parlo des del bisbat de Sant Feliu, que les consultes que s'han fet sempre es pensa dins la pròpia diòcesi o dins de l'àmbit català. En aquest cas apareix un basc que ningú tenia en el radar perquè a més estava a Madrid. Deixaré la porta oberta a pensar a qui hem consultat, però és curiós que potser no és tant que el Vaticà hagi obert la porta, sinó que és el propi episcopat català o el propi clergat o rol d'Església a Catalunya que està començant a eixamplar la mirada més enllà de les fronteres de Catalunya, no? Llavors, és un punt que jo diria complicat i un punt en què hauríem de pensar si com a pròpia Església catalana estem perdent una mica la pròpia identitat. I si ens ho creiem, no? I bueno, es donen casos que poden sortir bé, però aquesta és la realitat. El que passa, Glòria, és que pel poc que sabem, perquè no és un procés transparent del sistema d'elecció de bisbes, les consultes no és que acabin decidint qui serà bisbe de... Les consultes el que serveixen és per... Gairebé diria és una fase eliminatòria. Ah, per descartar. Ja. És a dir, escolti, estem pensant en l'Anunciatura, tenen unes carpetetes de candidats a bisbes. Bueno, aquells en castellà, calaixos. Candidats a bisbes. No, això és així. Sí, sí. No sé si és físicament o no, però al final una Anunciatura de tenir allò... Bueno, clar, dintre seu, les carpetes paper, que tenen, gent que pot ser bisbe. Llavors, en aquella carpeta s'hi van acumulant consultes. Què passa? Que si les consultes, este tio... No, clar, doncs hi ha gent que amb aquestes consultes el que fa és caure. I la gent que no cau, és a dir, que no té informes negatius i tot això, i que llavors allà es va definint un perfil de dir, bueno, doncs llavors quan anem a buscar un bisbe de Sant Feliu anem a obrir les carpetes. I clar, per exemple, ja no sé si ara el que diré m'ho estic inventant, però no sé si ho tenen en un Excel, a veure, Sant Feliu, què necessitem? Que parli català? Pues, clar, no, van filtratge. Clar, bueno, a veure, bueno, seria el més, llavors, més lògic. Sí, la fitxa que tenien del Xavier, que per càrrec estàvem... També hi ha gent que només per raó de càrrec, per la seva responsabilitat, ja estaran aquestes llistes. Doncs, i ja sortia que parlava català, ah, mira, tal. O llavors diuen, mira, no, aquí estem pensant... Ara convindria anomenar algun religiós o algun bisbe. Doncs filtra i veure què tenim de religiosos, no? Per tant, les consultes serveixen per... Potser per descartar, no? Per descartar. O per confirmar. Però després, a l'hora de dir quina terna va i quin no sé què, això ja queda fora. I més que les consultes, aquí el que intervenen és les pressions o els interessos, els que promocionen un tipus d'allò, els que demanen, escolta, sí,
no és el cas, però imaginem una congregació religiosa que tingués moltes ganes de tenir un bisbe i feis molts anys que no en tenia. Doncs aniria un nunci, ai, senyor nunci, és que... ¿sabes? Necessitem un bisbe. Hace 100 años que... Hace 100 años que no tenemos ninguno. Exacte, no? Sí. Espero i desitjo que no sigui només això. Evidentment, el perfil no, demostra que no. Evidentment que no. I una cosa que també ha passat molt desapercebuda, que evidentment transcendeix del nostre àmbit, però que és plenament vigent a la societat catalana. I és que el nou bisbe electe de Sant Feliu va aprendre el català en un curs de del Consorci de Normalització Lingüística. I en 4 dies. Bueno, 4 dies, no ho sé, vull dir que també la capacitat de cadascú, vull dir, això no ho diria mai, però és sorprenent, perquè dius, aquest senyor no va aprendre català pensant que seria bisbe algun dia, estic segura que no, però denota la bona predisposició de que haurien de tenir els religiosos, però qualsevol persona que vulgui venir a exercir l'evangelització aquí és primordial, perquè és que tota la roda de premsa va ser en català, la nostra posterior roda de premsa, bueno, roda de premsa, aquest moment amb els mitjans, va ser en català, un bueno, català quan absolutament correcte quan i fluid. Estava aquí, la gent que, quan parlàvem amb ell, parlàvem en català. Clar, llavors, és sorprenent i jo crec que és un bon exemple per dir la primera inculturació que ha de tenir qualsevol persona, no?, per ser bisbe, és aquesta, la nostra pròpia llengua, perquè hi ha molta gent que s'expressa amb més fluïdesa en català i que, a més, bueno, l'hem de reivindicar. Exacte. Si ja des de l'Església no podem pregar en català, apaguem. I sapiguem que hi ha religiosos que fa 40 anys que estan a Catalunya i no els hem sentit mai una paraula en català. Això és també, evident que denota no és la majoria, poca, però poca això voluntat. També passa. Sí, però vull dir que aquest fet era poca voluntat en aquest cas, perquè vaig dir que aquest home va tenir claríssim que el primer que havia de fer era aprendre català. I em va agradar molt, no?, que va tenir un record sí. Per la seva professora, l'Amèlia. Vull dir, una sensació absolutament normal, que si anéssim nosaltres a treballar a qualsevol altre lloc, doncs també faríem, no?, per una qüestió de supervivència. Doncs benvingut sigui. No sé si hem d'apuntar alguna cosa. A més, el detall del rosari a les mans sí. També et va agradar molt. Ara el Pau ens explicava que, tot i que pot sorprendre molt, és molt dominic això, no? Bueno, sí, de fet, la pràctica del rosari es diu que s'inicia a partir de l'Ordre dels Predicadors perquè la Mare de Déu del Roser s'apareix a Sant Domènec de Guzmán i li entrega doncs, aquest instrument fet de boletes prometent-li doncs, tota una sèrie de coses per a aquelles persones que exercissin aquesta pràctica devocional. De fet, en l'hàbit dominic, que pels que no tinguin en ment és tot blanc menys un cinturó negre, penjant d'aquest cinturó negre, normalment els frares dominics pengen un gran rosari que els acompanya allà on van mentre es duen l'hàbit. Per tant, a mi no em va sorprendre gaire que un bisbe que ve de l'Ordre dels Predicadors dugués a la mà aquest símbol tan vinculat a la seva ordre monàstica com és el rosari. Sí que ens va sorprendre, potser els que el teníem més a prop, diríem que el tenia constantment, però ara que dius això, potser és una manera de seguretat de dir... Jo no puc oblidar, avui em nomenen bisbe, però jo sóc religiós, clar. No? I bueno, em sembla inclús bonic veure, perquè... I perquè estava nerviós. Però jo sempre he dit, igual que jo aniria tot arreu amb el bolígraf i dirien, escolti, estem al metge, ara pots deixar-lo... No, jo necessito alguna cosa aquí. Mira, també ho hem vist amb els bisbes recents, com més nerviosos estan... No, és possible que més bons bisbes acabin sent, perquè són els que no s'ho esperaven i que no tenien ganes. No s'ho esperaven, jo crec que això és absolutament interpretatiu per part meva, però ja sabeu que a mi m'agrada molt la comunicació no verbal i quan va entrar, bueno, va ser una tònica habitual dir està espantat, sembla espantat, jo també m'espantaria. O sigui, a mi, si em diuen el dia següent has d'anar a algun lloc on et trobaràs gent que tota la vida ha viscut aquí i que potser s'esperava que sortís algú d'ells en el teu càrrec i entres, doncs clar, amb cara de dir, bueno, hola. Clar, dir, a més ell va entrar amb una gran humilitat. Ell va entrar en una sala plena de capellans que sembla tu una jo, buscada, que tu i jo probablement una bona part els teníem identificats. Però ell no, clar, és però evident. Però ell en treballar no sabia allà qui... Sí. Qui sí. Com aquell que diu gairebé ni qui es trobaria. Vull dir, sí, jo de debò vaig respectar molt el posat que va tenir perquè vaig pensar... Bueno, era evident que li oferia un gran respecte també. A mi em va agradar especialment molt les accions petites de carinyo, no? Diguem-ho així, de preci absolutament natural amb el bisbe Agustí, no? Com dient, vostè ha fet una gran feinada, vostè m'ha acollit aquí, jo necessito doncs, que vostè entengui que és un gran honor venir aquí. A mi em va agradar.
I si ens hem d'agafar aquests punts, perquè no tenim res més de moment, doncs... Jo, si se'm permet un moment, afegir un detall del rosari, jo... potser extrapolant-ho també una mica. No, però em va interessar molt precisament perquè és una persona de vida consagrada i potser veig una forma també de reivindicar aquest punt. A Fra Octavi el vam veure que va anar a la nota de premsa vestit amb l'hàbit cistercenc, va anar a l'ordenació episcopal amb l'hàbit cistercenc i cada vegada que ha visitat el papa a Roma ha anat amb l'hàbit cistercenc. De fet, en el seu escut episcopal, que també per aquells que no sàpiguen, cada bisbe té un escut on... Excepte aquest. Sí, sí, sí. Clar, on identifica una sèrie de coses que vincula la seva persona i potser una mica la seva formació. Fra Octavi, en la meitat del seu escut episcopal, té l'escut del cister, la flor de lis sobre les barres. Caldrà veure també, el bisbe Gómez ja va dir que duria l'hàbit en el moment de l'ordenació episcopal, caldrà veure també si en l'escut posar algunes referències. De fet, va explicar que no tindrà escut. Sí, ho he explicat poc en la notícia, això també, des d'aquí ja la critica, no? Però és veritat, va dir... He dit, això no s'ha explicat poc. Jo és una autocrítica. No he dit la Glòria, això no ho va explicar bé. És una autocrítica, ja. No, jo ja m'autocritico, no passa res. Això és la part que et fa avançar, també, és veritat. Però sí que va dir que l'escut de Sant Llorenç, del bisbat, era molt bonic i que no veia necessitat. Ah, fantàstic. Clar, amb el seu lema sí que és curiós perquè dèiem de broma, és el primer bisbe amb un logo. Denota també una... O sigui, és un canvi absolut. Dic, clar, és la marca personal. Un logo una mica canva. Bueno, no sabem. Jo, de veritat, són preguntes absurdes que potser li poden sobtar la gent, però jo necessito fer-li aquestes preguntes. Vostè com domina el canva? Com fa aquests powerpoints? Li envia coses a la seva família, als gatets, als vídeos? A mi m'interessen aquestes coses d'humanitat. Llavors, em va sobtar. És un bisbe amb logo. No sé si obrim la porta a disseny gràfic. És expert en art contemporani, vull dir, crec que deu tenir un PowerPoint. Però és veritat que dius, no tinc lema i no tinc escut, tinc un híbrid i és una paraula que em defineix i que a més quan el veus dius, és evident que és ell, perquè bueno, no sé, clar, és bueno, una acció de branding espectacular que ha passat desapercebuda, però dic, potser tenim un bisbe expert en marca personal, no ho sabem, ja ho mirarem. D'aquí 10 anys hauríem de l'escoltar aquest programa i veure tot allò que ens vam deixar, que ens va passar per alt. O que ens vam equivocar, o no. Sí, podríem fer una rebotiga d'aquí 10 anys de penediment, o no, o de confirmació. Dit això, altres temes, a part del nou bisbe de Sant Feliu, que evidentment s'ordenarà el dia 30 de novembre, ho cobrirem, us ho explicarem, i ho tindreu tot a Catalunya Religió, però altres temes també d'aquesta setmana és que avui mateix hem publicat que els professors de religió aniran en pelegrinatge a Roma, tot passa molt per Roma, eh? A veure, Pau, qui són aquests profes de religió? Bé, la notícia potser és que els professors de religió, tant de l'educació pública com de l'educació concertada, es reuneixen per peregrinar tots junts a Roma. Això, segons ens explica el Pepe Gisbert, doncs ve d'una sèrie d'activitats formatives que des de fa 19 anys tant el CIER com la Federació d'Escoles Cristianes de Catalunya organitzen un cop a l'any per posar en contacte doncs, tot aquest professorat de religió arreu del país i crear una mica doncs, aquestes sinergies entre el professorat. I amb la 19a edició van estar pensant què podríem fer i coincidint en que el 2025 és un any jubilar, van tenir la pensada doncs, d'anar a Roma. Llavors, aquest peregrinatge a Roma tindrà lloc entre els dies 1 i 2 de març, just a l'inici del Quaresma, o sigui, entre Carnaval i Quaresma, i en aquest peregrinatge es preveu que el papa rebi una audiència als professors de religió de Catalunya, això encara està previst. O sigui, està per veure, exacte. Es preveu també una conferència a càrrec del cardenal Tolentino i, a més, doncs, visitar aquelles grans basíliques de Roma fent una mica doncs, o creant sincronies entre el professorat de religió a Catalunya, perquè aquesta és una cosa que des de l'organització s'ha volgut enfatitzar molt. La idea de conviure tots junts, aprendre tots junts, que fins i tot el Pepe Gisbert ho vinculava a aquesta idea de sinodalitat, que ara mateix estem parlant tant en el marc del sínode que tots hauríem de tenir dins de l'Església. Sempre penso que si hi ha un col·lectiu
que ha patit moltes coses, sempre hi ha molts col·lectius, però el col·lectiu del professorat sempre, per algun motiu, a Catalunya, en altres llocs, sempre està en el punt de mira. Però si ja rasquem una mica més i diem professorat de religió a l'escola pública, Déu-n'hi-do. Vull dir, és un col·lectiu que de vegades la gent no sap ni que existeix. Això per començar. Llavors, o que no voldria que existís. O sigui, sí, jo penso que més enllà del pelegrinatge, que pot ser com una anècdota, és important el trasfons de dir, no, hem de continuar vinculant aquesta gent per dir no estàs tu sol en el teu claustre, que potser hi ha altres professors que realment són ben acollits, o hem anat seguint durant molts anys, hem fet reportatges sobre això, i hi ha gent que realment té una vocació que li permet estar per sobre de totes aquestes dificultats, però després també hi ha altres coses, no? Elements com la fixesa, que hi ha molts sindicats dels professors de reli que han anat sempre reivindicant, com altres coses, no? Equiparar-se al mateix professorat que és de, no sé, d'una altra assignatura. Clar, no sé, Jordi, tu també a casa tens una professora de religió, no sé com no, vius... No per mi, sinó... No havia pensat això. Bueno, no sé, però vull dir, allò clàssic ja hem superat allò de fer catequesi a la classe de religió, clar, això donaria per una altra rebotiga. Una cosa és la catequesi, l'altra és la classe de religió. La frase sempre és, a l'assignatura de religió no s'avaluen creences, s'avaluen coneixements. Molt bé, això es nota que tens una professora a casa, eh? No, al final el que fas és dir, escolta, vostè sap que la Bíblia comença per aquí o no? Ara, si el que diu allà va ser clar, així o no, això sí. És vostè no... O Jesús, quina és la vida de Jesús? Bueno, però sàpiga què va passar. Ara, si vostè després creu que la resurrecció és o no és, això ja no ens hi posem. Però vostè ha de saber això com va, no? Que això té el contingut de l'assignatura, que més... per la situació de l'escolar que tenim i d'infants que tenim avui a Catalunya i de diversitat, doncs es parla d'aquests trets del cristianisme i de la resta de confessions, perquè és el que es troben a l'aula. Jo regalo una idea que sé que és impossible de realitzar, però ara quan es parlava el Pau pensant fan aquest peregrinatge de professors, potser el més bonic hagués sigut fer un peregrinatge de alumnes, perquè tots els que critiquen l'assignatura i a nivell ideològic i el debat que ha de ser, i a vegades en negatiu i a vegades en positiu, gent que pensa no, hi ha d'haver una assignatura però està enfocada d'una altra manera, no pot ser, hi hauríem de fer una cosa més... O sigui, això, sí, d'idees és... tothom en té. Però els que poden parlar millor de l'assignatura de religió són els alumnes. És veritat. I jo crec que... Bueno, no, és a dir, com que els alumnes són gent que certament que les seves famílies i ells personalment, perquè els nens ja no els arrossegues a qualsevol lloc, han triat que facin assignatura de religió, jo crec que segurament són els alumnes més satisfets que diuen que l'assignatura de la qual on estan més satisfets o fan amb més gust i amb més ganes és l'assignatura de religió. Si us agaféssim tots en un avió, si no hi ha uns quants autocars i els portéssim cap a Roma, segur que serien un testimoni del que realment està sent la classe de religió, que sigui un més o menys, que sigui amb tal ordenament o tal altre, que sigui el conseller, la història, no sé què, l'Eloi, l'OMS, tot el que vulguis. Però al final els alumnes són els que demostren si allò val la pena o no. I jo crec que molts professors de religió, diguem, entre cometes, aguanten perquè tenen això, que amb el treball amb els alumnes se senten reconeguts. De fet, si m'ho permeteu, i ara tiro una mica la meva experiència, jo he estat educat amb l'educació pública, crec recordar que el meu institut no s'oferia l'opció de cursar religió, cosa que a mi m'hagués agradat. I si s'oferia, sí. Veig que no t'hi vas apuntar. No, però crec, home, si jo ho hagués sabut, probablement hauria triat. Bueno, no obrirem aquest meló, eh? Però, clar, al cap i a la fi, jo crec que és una cosa bastant essencial, almenys a nivell de cultura general, saber-ho, perquè a nivell anecdòtic arribaves a segon de batxillerat i cursaves història de l'art. Sí, i no tenies, Què passava? Et posaven el Sant Sopar de Da Vinci, per exemple, projectat a la pissarra, i la gent no sabia perquè hi havia un senyor amb barba i els cabells llargs envoltant de molta gent, asseguts tots al costat d'una taula. Però insisteix, és important el que has dit en el sentit que ofertava classe de religió és obligatori, ofertava, no assistir-hi. Sí, és molt fort. I llavors ens trobem amb una paradoxa que hi ha instituts on no s'oferta
i ningú es queixa, i en canvi hi ha instituts on s'oferta perquè és obligatori, i llavors hi ha pares que es queixen perquè l'escola es va i que no sé què, tal i qual. Escolti, és el món al revés. És a dir, normal seria que l'institut que no s'ofertés hi haguessin manifestacions a la porta demanant la creueta, i que els instituts ens oferta, però escolta, a qui no li agradi que les properes eleccions voti una altra cosa, sí. I que canviem o que hi hagi una reforma constitucional o no sé què, i aquí ja li sembla bé, pues, que sigui lliure. Però les escoles també ofereixen assignatures optatives de cultura clàssica i ningú es queixa perquè estiguin transformant o convertint el paganisme als alumnes que llegeixen la Ilíada o l'Eneida. Jo crec que al final és una qüestió de cultura general, d'entendre que la nostra cultura, ens agradi més o ens agradi menys, ha estat vestit sobre la cultura clàssica i la moral o la cultura judeocristiana, i que, per tant, a nivell referencial hem de conèixer totes aquestes coses. Doncs enllaço amb el tercer tema perquè va molt lligat. O sigui, el desconeixement també porta a fer grans barbaritats com aquesta, no? Queixar-nos de coses que realment són un dret, i després hi ha iniciatives que sorgeixen per pal·liar aquest desconeixement, ja no només de la classe de religió o de l'escola, sinó pròpiament de la societat, dels nostres veïns. Parlo de la nit de les religions, que és ja un clàssic en les nostres vides, diríem, i que si a Barcelona ja... El bisbe Gómez, que li agrada sortir de nit, hi ha un bon lloc per convidar-lo. Bueno, això ja no ens pertoca a nosaltres. Des d'aquí els d'Audir, que els tenim ben a prop, li podem oferir la possibilitat que convidin al nou bisbe de Sant Feliu, i l'antic també s'apuntaria segur. Però, dit això, la nit de les religions més enllà de Barcelona, aquest és el titular, eh? Exacte. La nit de les religions a Barcelona, com deies, ha esdevingut un clàssic. Vull dir, cada vegada som més entitats religioses que s'hi sumen i que permeten a la ciutadania, doncs, conèixer realitats diverses de les seves, potser des del punt de vista dels seus protagonistes, que són aquelles persones que conviuen en aquests espais. I és un fenomen en expansió. Vull dir, nosaltres vam publicar que Reus per primera vegada ho feia, però parlant-ho amb l'Arnau Oliveres, també de l'Audir, ens explicava que a Vilanova i la Geltrú, a Vilafranca, a Amposta, tots aquests indrets o capitals han decidit, doncs, triar de fer aquesta opció, que a l'hora de la veritat és una opció molt bona per enriquir potser la cultura general i la sensibilitat religiosa o el respecte interreligiós dins de la ciutadania. Vull dir, ells ho explicaven molt clar, van començar a fer-ho a Barcelona perquè potser la idiosincràsia a nivell social que té la ciutat és difícil trobar-la en altres espais. Exacte. Van triar altres ciutats com són Tarragona, com són Sant Cugat, i allà va funcionar perfectament bé, i des d'aquí, doncs, ara s'està ampliant en tot això, sempre amb la col·laboració, òbviament, de les administracions locals, perquè l'Arnau ho deia clarament, sense la cooperació dels ajuntaments no ho podríem dur a terme, i sense el finançament, doncs, també d'algunes entitats privades o fins i tot de la Direcció General de Fets Religiosos. Efectivament. Doncs hem deixat avui la secció dels més llegits pel final, però no per això perquè siguin menys importants, sinó perquè teníem molts temes a parlar avui. A veure, Anna, què tenim aquesta setmana? Un dels temes més llegits ha estat el tema del nou programa televisiu sobre campanes i campanes que farà la xarxa. Després també un tema que ha sigut molt visitat ha estat la trobada d'inici de curs que ha fet el SEM La Veu, que ha tingut també una xerrada amb la Teresa Forcades. Un altre tema que també ha tingut bastanta repercussió ha estat els 175 anys dels claretians de Catalunya, la trobada que han fet aquest passat dissabte 5 d'octubre. I després també un dels més llegits ha estat el tema de l'entrevista de Francesc Torralba que li van fer al diari Ara, doncs, parlant del seu nou llibre. Mira, doncs farem aquest apunt, també un apunt d'agenda, i és que el dimarts, si no ho dic malament, dimecres 16, a la tarda en Francesc Torralba presenta el llibre Els Lluïsos de Gràcia, i és un nou llibre on explica la seva vivència a partir del dol que ha fet després de la mort del seu fill, que també nosaltres ens hem fet ressò, altres mitjans, i jo crec que és l'exemple de com en Francesc també transforma, no?, aquests temes tan difícils de parlar en bueno, pura reflexió, i esperem també, doncs, a la presentació a veure què ens explica, poder tenir el llibre. I doncs res, que si voleu participar, doncs també, si no, llegiran la crònica Catalunya Religió. Quan el Francesc Torralba va començar a parlar d'això, de la mort del seu fill, va dir una... Clar, de vegades és aquest perill, diguem, d'una certa exposició, no sé, més
més emotiva, fins i tot... Morbosa. Sí, morbosa. Sí. Que, o sigui, amb aquest tema és molt fàcil, amb la mort d'un fill, creuar una frontera sense adonar-se'n. Eh? I, evidentment, no correspon al tarannà del francès, ni molt menys. I jo crec que ell també deu haver fet aquesta reflexió. Però quan va començar a parlar-ne va explicar-ho d'una manera que a mi em sembla molt adient, que és, diu, clar, diu, jo no he parat de dir a xerrades, conferències dels alumnes, tal, que la mort és un tema que no en parlem, que l'amaguem sota una estora, que la nostra societat ha apartat la mort, doncs els cementiris els posem lluny perquè així no ens donem tal el dia a dia. I quan a mi em passa... Clar, no puc contradir-me amb aquest argument. No, és una coherència de necessito... Si el meu fill, aquest exemple no és seu, però si el seu fill hagués guanyat un premi Nobel, segur que em parlaria, escolta, el meu fill tal, però si el meu fill ha mort i això afecta més a una cosa sobre la qual jo he fet molta reflexió i he anat dient als altres com sabia d'allò, doncs és absurd que ara m'ho guardi per mi. I a veure, jo crec que el temps és breu, ha passat un any, també l'altre dia que vaig trobar allà, que va venir a la catedral d'Urgell a l'ordenació, i també diu, bueno, diu, un any ja és un cicle, no? I hem passat una Setmana Santa, i hem passat un Nadal, i un estiu, i entenc doncs, que passat aquest cicle és el moment doncs, de, també que ja tens una facilitat major doncs, per poder exposar-ho. Ara, dit tot això, jo no sabria per on agafar-ho, vull dir, una valentia extraordinària. No, des d'aquí expliquem que hem valorat en diverses ocasions quan va passar, quan va sortir el primer escrit, quan es va saber que publicava, hem valorat diverses vegades si l'entrevistàvem o no. Al final també hem de decidir què aportem que no s'hagi explicat més, i també des d'aquí diem clarament, no ens hi veiem amb cor, és molt fort, però és així, no ens hi veiem amb cor, perquè jo crec que ell ha fet un procés que nosaltres socialment no hem arribat a fer encara, i des d'aquí només convidar també a l'entrevista que li ha fet al mitjà de Digital 14, perquè és molt detallat i molt bonic, i jo crec que és molt Francesc Torralba, i diu ensenyaments com el que tu deies ara. Deia, jo he continuat la meva vida, no tenia ganes de córrer, però corria i plorava. Jo sortia amb bici, doncs he continuat sortint amb bici i plorava. He continuat donant classes sense... O sigui, és realment una lliçó de vida que, pels que coneixem el Francesc Torralba acadèmicament, doncs clar, al final és que és la part humana, perquè o sigui, és una coherència absoluta, no? Des de l'inici fins al final, el que has anat exposant durant anys, i ara doncs veurem en aquest llibre i com es tracta. Però la presentació hi anirem. Jo sí que hi aniré. si no passa res, al contrari, doncs sí que aniré. Si el bus arriba, hi aniré. Si el bus arriba, deixem aquesta broma. En fi, doncs ens retrobarem en una propera rebotiga la setmana vinent. Comentarem segurament el llibre del Francesc Torralba, que ja haurà passat la presentació, i altres temes que tenim també en agenda. I recordeu que ens podeu anar seguint a xarxes, al butlletí diari, que és gratuït, que també tenim oberts els donatius sempre, puntual o crònic. Crònic. O permanent. Permanent. És que, sí, crònic. El concepte de donatiu crònic... és genial, L'hauríem de desenvolupar, En fi, des d'aquí. Home, un donatiu crònic és allò quan et deixen herència. En fi, des d'aquí, doncs ens retrobem en una propera rebotiga. Tancarem els micròfons. Gràcies, Anna, gràcies, Pau, gràcies, Jordi. Adéu-siau.